Natació, bàsquet, pàdel o hoquei en cadira de rodes van ser només alguns dels esports que es van poder veure a Banyoles, escenari de la 10a edició dels Jocs Catalans d'Esport Adaptat. Els pavellons de la Draga i el de la Farga es van plenar d'esport durant dues jornades amb la celebració de diversos campionats de Catalunya d'Esport Adaptat, a banda d'oferir un seguit d'activitats de promoció de l'esport adaptat, com bàsquet en cadira de rodes o handbike, oberts a la participació lliure i gratuïta de la ciutadania amb la intenció de sensibilitzar sobre l'existència de l'esport adaptat des d'una visió normalitzadora. Que el deporte adaptado es bastante poco conocido, entonces esto sirve para que haya una variedad de público y que la gente lo conozca en diferentes localidades. Bueno, para ellos yo creo que representa una expresión de lo que son capaces de hacer. El hecho de que un deportista sea capaz de demostrarse tal como es un deportista. Y bueno, yo creo que están aquí compitiendo en su modalidad, cada uno en su modalidad, ya sea básquet, ya sea rugby, ya sea hockey, però per això vienen, per a competir. Per nosaltres els Jocs Catalans és una mica una gran culminació de la temporada, perquè és un esdeveniment on un cap de setmana aglutinem bastants campionats de Catalunya, o copes catalanes, o aquells esports pues, que ja han fet les seves competicions una exhibició, i fem sempre itinerant fora de Barcelona, perquè així anem arreu del territori nacional donant una mostra del que fem, a on poden fer-ho i com poden fer-ho, amb la finalitat doncs, de, una, fer junts tots aquests campionats que per alguns esports els més minoritaris han estat tan acompanyats sempre és bo, i dos, per mostrar a la població i a les causes que facin esports i grup de, i a veure si es pot crear un grup a cada població o als seus voltants d'on fem els jocs. Finalment, ADB Barberà en hoquei en cadira de rodes i l'UNES Futbol Club Barcelona en bàsquetbol van ser alguns dels triomfadors d'uns Jocs Catalans que ja pensen en la seva 11a edició.